Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comença la restauració fluvial del riu Serpis al seu pas per Gandia. Programa d'ocupació pública a Gandia dirigit a 30 persones per a formar-les i afavorir la seva inserció laboral. En marxa la restauració fluvial del riu Serpis en el seu pas per Gandia. L'actuació té un termini d'execució de 36 mesos i consta de dues fases. La primera se centrarà en l'eliminació d'espècies exòtiques com és la canya comuna, que actualment ha envaït la zona. Posteriorment, en la segona fase, es procedirà a la plantació d'espècies de ribera autòctones. Tota aquesta intervenció forma part de la restauració integral del riu Serpis, inclosa en el Pla Hidrològic del Xúquer 2022-2027. Este programa té l'objectiu de recuperar l'estat natural del riu des de l'embassament de Beniarrés fins a la seva desembocadura. Concretament, en el projecte de Gandia s'actuarà en un tram d'1,5 quilòmetres. Una obra de 1,5 quilòmetres aproximadament, que va des del pont de la Torre dels Pares fins al pont de Daimús. És un espai que, com bé han dit, té un treball d'una inversió de més d'1,5 milions d'euros que es farà en l'acondicionament del cauce del riu Serpis. Per al govern d'Espanya és fonamental treballar en la regeneració i en el manteniment dels nostres cauces. El president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Miguel Polo, ha assenyalat que l'actuació, que ja s'ha iniciat a Gandia, portava gestant-se des de fa anys i era necessària. En aquest sentit, també ha volgut agrair la labor de la Plataforma Ciutadana per a la Defensa del riu Serpis. Me gustaría también agradecer a la plataforma del Serpis, que bueno, está por aquí está el profesor Paco Capel en representación de la plataforma que le hemos llamado hace un rato, porque bueno, es una plataforma de gente de la calle que pues que hace no muchos años se unió con intención de que pues de recuperar el río, ¿no? Y a la confederación pues nos están impulsando a que hagamos actuaciones como la que estamos hoy. Una vegada finalitzada la restauració fluvial, l'Ajuntament de Gandia serà l'encarregat de realitzar les labors de manteniment. A més d'este tram d'1,5 quilòmetres, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha assegurat que la intenció final és retornar l'estat natural de tot el riu fins a la seva desembocadura. És que aquest parc fluvial, aquesta ribera verda, que ja comença en una zona de la ciutat i que s'interromp a l'altura de l'Alqueria a la Borde, poguera continuar cap a la desembocadura. Ja veurem en quins termes, ja veurem de quina manera, perquè això no està definit, no existeix encara ni siquiera estudi possible de solucions o avantprojecte, però la idea seria continuar aquesta ribera fluvial cap a la desembocadura, sent que això ha suposat un avantatge molt important per a la confortabilitat i la amabilitat de la nostra configuració urbana i del nostre urbanisme. L'Ajuntament de Gandia ha rebut una subvenció de 800.000 euros de la Generalitat Valenciana a través del Labora per a desenvolupar el taller d'ocupació Parcs Periurbans de Gandia, Beniopa Santana, que beneficiarà 30 persones. Es tracta d'un programa mixt d'ocupació i formació que compta també amb el cofinançament de l'Ajuntament de Gandia i que té per objecte millorar l'ocupabilitat de les persones parades a les quals va dirigit a través de la realització d'obres o serveis. El taller d'ocupació pretén dur a terme intervencions que ajuden a integrar la ciutat amb la natura i la resta d'espais naturals i parts del municipi, a més de conscienciar a la població de la importància dels valors mediambientals. Este programa contempla un contracte de formació des de desembre d'enguany a desembre de l'any que ve, com ha indicat la delegada d'Empresa i Ocupació de Gandia, Elena Moncho.
Les especialitats formatives d'este taller d'ocupació estan emmarcades en les famílies professionals agrària, edificació i obra civil i administració i gestió. Les persones interessades a participar en el procés de selecció com a alumne treballador han d'estar inscrites com a demandants d'ocupació en el Labora i haver triat l'opció serveis tallers d'ocupació. Així doncs, encara que la selecció final la realitzi l'Ajuntament de Gandia, és el Labora el que remet els candidats que opten a estos llocs, com ha indicat Eva Escribano, tècnica de l'àrea. Qualsevol que s'hagi passat per la platja de Gandia durant aquests dies ho haurà notat. Malgrat que ja ha començat el curs escolar, aquells que encara no havien agafat les seues vacances en els mesos estivals omplin durant aquests dies els hotels. Això està donant uns grans resultats pel que respecta a l'ocupació hotelera en aquesta primera quinzena de setembre, que s'ha situat en quasi el 93%, segons indiquen les dades proporcionades per la patronal hotelera Osbec. En aquestes dues primeres setmanes del mes en què estem, s'ha registrat de l'1,42% de l'ocupació hotelera respecte al mateix període de l'any anterior. Com és habitual en una platja com la de Gandia, el 86% dels ocupants de les habitacions són espanyols i la resta estrangers, amb un pes majoritari de turistes francesos i anglesos i ja en menor mesura portuguesos. Quant a les previsions d'ocupació per a la resta del mes, se situen en torn del 87%, una xifra també important. Ja està a Gandia l'obra de Sorolla. Ja es pot visitar la mostra Sorolla i l'edat de l'argent de l'art valencià, que s'ha organitzat a motiu de l'any Sorolla i ha estat comissariada per Pablo González Tornel, director del Museu de Belles Arts de València. Estem ací per a celebrar un altre moment històric de la nostra comunitat, de la nostra terra. Jo sempre dic que el meu museu, el Museu de Belles Arts de València, és la segona pinacoteca d'Espanya perquè quan Mendizábal va articular la desamortització en el segle XIX i entrar en els convents, se trobaren que eren els convents més rics de la península ibèrica. Recordem que la mostra es podrà visitar fins al proper 12 de novembre, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. És una finestra a l'edat de plata de l'art valencià, però també una finestra a aquest ambient de retrobament que en els dies de fira i festes és una ciutat i a l'espai de retrobament, d'acolliment i també de celebració que ha estat la societat valenciana al llarg dels temps. Així, hi ha estampes de tota condició, estampes que parlen sobre la quotidianitat, però també instantànies que ja són eternes, pintades per els grans i els millors pintors valencians que s'acosten fins a la nostra ciutat. La construcció del nou centre sanitari Sant Francesc d'Oliva ja està en marxa. Segons ha indicat la regidora de Salut, Teresa Tur, actualment es troba en la fase prèvia a la col·locació dels fonaments. L'actuació es va iniciar el 14 d'agost i està a càrrec de la Unió Temporal d'Empreses formada per EXA i Tecmo. El termini d'execució és d'un any i mig. D'esta manera, cap a finals de 2024, podria estar finalitzat un edifici que permetrà cobrir, després d'anys de reivindicació, totes les demandes de la població. Una vegada entre en funcionament, el nou centre substituirà l'actual consultori auxiliar del municipi. La resta tindrà assignat el centre de salut del carrer Historiador Bernardino Llorca. A més de la base del SAMU, comptarà amb 6 consultes de medicina familiar i 6 d'infermeria, 2 consultes de pediatria i una d'infermeria pediàtrica, una àrea d'extraccions i tractament, una de treball social i una d'atenció a la dona. També s'habilitaran places d'aparcament per a tot tipus de vehicles. Tal com ha detallat la regidora de Salut, el nou edifici serà sostenible i estarà adaptat a totes les circumstàncies. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
El Club de Futbol Gandia ha sumat el seu primer punt de la temporada, la tercera jornada de tercera ref davant del Silla després d'empatar l'encontre a un gol. Els de Sergio Campos van començar bé el partit amb diverses ocasions que van estar a prop de sumar el primer gol dels blanquiblaus d'aquesta campanya, però sense la fortuna. Després de l'inici fulgurant de l'encontre, els minuts posteriors tot es va relaxar i el futbol va començar a desaparèixer per donar protagonisme al control constant de les dues escuadres sense arribar pràcticament a l'àrea rival ni provocar moments de perill. Això fins al minut 41, on un gran atac pel costat dret amb passada en profunditat al capità Ximo Martínez provocava el primer gol del Club de Futbol Gandia, que feia saltar d'alegria a tot el Guillermo Laue. És impossible negar que no hi havia millor jugador per a ser qui anotara el primer gol en tercera ref d'aquesta temporada, un gol celebrat per part del capità amb ràbia i amb molt de sentiment. Després del pas per vestidors, el partit començava de nou amb intensitat relativa, però cap als pocs minuts, al 52, una sèrie de rebutjos molt mal defensats pel Club de Futbol Gandia provocava el gol del Silla Club de Futbol, anotat per Vicente Cervera. Durant els següents minuts de la segona meitat va haver fins a tres ocasions, dos molt clares, on els jugadors, el cos tècnic i l'afició del Club de Futbol Gandia denaven un penal que no assenyalava l'àrbitre. Encara més, en una d'aixes reclamacions, Sergio Campos veia la targeta groga per protestar. Finalment, el resultat es quedava amb este empat a un, com així ens conta el tècnic blanquiblau, Sergio Campos. Porque creo que hemos estado en una primera parte muy regular, una segunda parte que sí que hemos buscado el gol con más corazón que cabeza, al final hemos querido ganar y no lo hemos conseguido. Sí, creo que dominamos más registros que las dos semanas anteriores, es evidente que no nos vale solamente con eso, creo que hemos generado bastantes ocasiones a balón parado, en transición, en ataque posicional, incluso con bastantes situaciones de centro de remate. Pero no nos ha valido, ¿no? Unas veces el palo, otra vez también el palo, y la verdad que un punto que creo que es insuficiente. This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.